I en els drets polítics, particularment, és on trobem, juntament amb els civils, però particularment en els polítics, on trobem les majors garanties que una Constitució ha d'oferir a la ciutadania. Perquè què són els drets polítics? Els drets polítics són justament això, els mecanismes perquè la ciutadania exerceixi la seva sobirania. I ho pot fer de diverses formes. S'han vingut classificant com a 3 grans grups de drets, que són el d'associació, ja s'ha comentat abans, que són el de reunió i que són el de sufragi. Pel que fa referència al dret d'associació i al dret de reunió, potser no és el moment de començar-ne a debatre ara aquí, perquè em sembla que són prou clars com perquè no ofereixin cap dubte sobre que són uns drets polítics absolutament fonamentals i imprescindibles. I per tant, tota ciutadania té el dret a agrupar-se, a associar-se per la defensa dels seus interessos de tot ordre. El mateix podem predicar el dret de reunió. El que ja presenta una mica més de complexitat, perquè sí que requereix d'alguna manera començar a prendre decisions... No sé si xuta això, no? Sí? Perdoneu, I aquí sí que hem de començar a prendre decisions, és com articulem i en quina mesura i quina força donem en aquest dret de sufragi, que és pràcticament el més important i el que d'alguna manera fa ombra a la resta de drets polítics. El dret de sufragi, òbviament, ve dividit en dos grans apartats, el sufragi actiu i el sufragi passiu. El dret de prendre part en unes eleccions com a elector i el dret a prendre part en unes eleccions com a elegible. Però no s'acaba aquí el dret de sufragi. El dret de sufragi també presenta altres fórmules, com són les d'un referèndum en el que no hi ha candidats, però en canvi també és un dret de sufragi a l'hora de posar la papereta dintre de la urna per prendre una decisió en un plantejament d'un referèndum. I aquí és on comença a haver-hi la gran divisió que ens trobem i que haurem de començar a debatre en com volem que sigui la nostra Constitució. Volem que la democràcia i la participació sigui per democràcia directa o volem que només sigui representativa? Quina diferència hi ha entre les dues situacions? La democràcia representativa és la que tots coneixem, la que ve amb la Constitució aquesta que diuen que s'ha d'aplicar i que fan el que volen per gestionar-la, en el que nosaltres, bé siguin unes eleccions municipals, bé siguin unes eleccions nacionals, bé siguin unes eleccions europees, escollim uns representants i ells gestionen la nostra voluntat d'acord amb un programa polític que ens han presentat que ha sigut el que ens ha mogut a votar-los. Aquesta és la democràcia representativa, la que tots coneixem. Però, per altra banda, hi ha la democràcia directa. A vegades, en les societats es plantegen temes prou rigorosos i prou seriosos com perquè aquesta decisió política no tinguem la necessitat, si volem, de deixar-la en mans dels representants polítics i la puguem decidir directament els ciutadans. I aquests, bàsicament, són dos mecanismes, el dels referèndums i el de les iniciatives legislatives. Valdrà la pena que comencem a debatre també és la qüestió de les circumscripcions. És un tema lligat amb la distribució territorial del país, com també ho serà la distribució d'aquells llocs on hi haurà d'haver representació política. Tenim clar que haurà de ser els municipis, tenim clar que haurà de ser la nació i suposo que tindrem clar que haurà de ser els nostres representants a Europa si és que ens incardinem efectivament a la Unió Europea. I per tant és un fet que haurà de preveure's en la Constitució, així com la seva circumscripció electoral. Dic això perquè hi ha hagut recentment una sentència del Tribunal Suprem espanyol, no sé si n'heu sentit a parlar, relativa a l'Ajuntament de Caldes de Montbui, que ha dictaminat al Tribunal Suprem que en els municipis, en els ajuntaments, no es poden debatre qüestions polítiques que no afectin a les competències d'aquell municipi. És a dir, d'alguna manera el que planteja el Tribunal Suprem espanyol és que els nostres representants polítics, els ajuntaments, deixin de ser càrrecs electes per ser càrrecs per oposició, per dir-ho d'alguna manera, únicament per gestionar aquelles competències
que tenen atribuïdes per la llei de règim local. Doncs aquestes són les qüestions que hem d'impedir que puguin produir-se en la República. I això només ho garantirem si en la nostra Constitució delimita molt clarament quin és el règim i la capacitat de maniobra que tenen cadascun dels tres poders en els que s'ha de dividir, en el que es divideix una democràcia consolidada. I permetre que el Tribunal Suprem o qualsevol altre tribunal immiscueixi drets que han estat perfectament delimitats i fixats en la Constitució és una de les garanties que la pròpia Constitució ha de garantir.